Ona Mediterrània celebrem aquest èxit de cicle de músiques mínimes que proposa Sóller i avui estem ben contents de poder entrevistar a una veu com la Judit Nederman. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ha sonat molt la Judit en aquesta ràdio, Ona Mediterrània, i volen saber d'entrada perquè mirant ja l'Instagram de la Judit Nederman, que sempre t'agrada actualitzar una mica com està tot, hem vist que avui heu arribat bastant de matinada, no? Molt de matinada. És aquesta la vida músic que no coneixem? O sigui, sol passar sovint això? Sí, o sigui, tota la logística al voltant de fer concerts, fer entrevistes, fer... Bueno, totes les accions que s'han de fer perquè un projecte tiri endavant, jo crec que si la gent es llegís la lletra petita li canviaria una mica la percepció, no? Perquè a vegades només es percep aquesta alegria d'estar dalt de l'escenari i de fer música que hi és, però evidentment has de viure tot l'altre, i si l'altre no ho disfrutes es pot arribar a fer molt pesat. Jo en el meu cas tinc sort perquè m'agrada molt viatjar també, m'agrada molt estar fora de casa amb gent diferent cada vegada, vull dir, no sé, has de ser d'una naturalesa concreta, jo crec, per disfrutar la vida del músic. Fins i tot se'n poden extreure idees per cançons de tots aquells temps d'espera, no? De tots aquells temps ha passat, no? Que Sí. inspiren coses també igualment, no? Aquelles esperes, aquell fins i tot cansament, t'inspira alguna cosa. Jo fa uns anys cantava amb un grup que es diu Verd i Blau, bueno, ja vam acabar, però hi havia una cançó que es deia Trens perduts, que el Bing Moliner, el compositor, la va fer perquè es va quedar penjat a l'estació de Castelló 3 hores i clar, no sabia què feia i es va posar a fer una cançó. Vull dir que pot arribar a ser molt inspirador o molt poc inspirador, depèn de tu com ho estiguis vivint, no? Però sí, et dona moltes experiències, jo sempre penso que molt enriquidores. Què tal van aquests preparatius per Sóller? Quina proposta musical arriba per avui vespre? Doncs mira, em fa molta il·lusió perquè acabem d'estrenar el disc, o sigui, la setmana passada vam estar a Girona fent la presentació oficial amb tota la banda, i és una gira que serà o en banda o a duet o en molt poques ocasions Mireia i jo en solitari. I el duet sempre serà amb un guitarrista, sempre que pugui amb el Pau Figueres, que és el productor del disc i la meva mà dreta, podríem dir, des de fa bastants anys. I quan el Pau no pugui vindrà l'Adrià Plana, que és un altre guitarrista amb el que també toquen molt i que també m'estimo molt, me'ls estimo molt els dos. I avui a Sóller és el primer concert així, amb el format duet, i crec que serà molt maco perquè, a part que el Pau jo el trobo un dels millors guitarristes que he sentit mai i sempre em fa molta il·lusió que vingui a tocar, no? Perquè a través de la meva música poder oferir al Pau Figueres jo em sento molt afortunada, no? I sempre la gent veig que ho agraeix molt, el fet que estigui ell i que toqui com toca. Em fa il·lusió com a músic també, perquè jo també tocaré la guitarra, tocaré amb ell, tinc moltes ganes de cantar les cançons també amb el format reduït i no ho sé, tinc ganes de compartir, i pel que he sabut aquestes setmanes és un espai relativament petit, no? I m'agraden molt aquests concerts així íntims que et pots apropar molt al públic. Parlant d'aquest disc Nua, que se presentava aquest mes de març, si no anem errats, el dia que sortia el disc hi havia més alegria o més por, fins i tot, del que passava a partir d'ara? Màxima alegria. Màxima alegria, no hi havia... Màxima alegria. O sigui, també he tret el disc de manera molt diferent als altres, perquè anava traient un single cada setmana, més o menys, fins l'última setmana que en vaig treure 2, i ja vaig veure que generava molt d'interès, que la gent s'ho estava escoltant molt, que rebia molts missatges donant-me molts ànims, no tothom, i tenia moltes ganes de que acabés de sortir el disc del tot, perquè va ser com un part molt llarg, no? De 3 o 4 setmanes, més les setmanes de treure primer la portada, no? Començar a avançar què hi havia al darrere d'aquest disc, i clar, a mi em genera molta alegria també perquè jo ho faig per poder-ho compartir, saps? És una cosa que si la fes per mi crec que no la faria. O sigui, per mi la música té molt implícit el fet de compartir-la amb la gent, no? I quan faig música a casa meva per mi és un estat molt diferent de quan faig música que sé que la podré compartir amb la gent. I els discos penso que és una inversió de temps i energia i diners impressionant. Llavors, per mi té molt sentit fer tota aquesta inversió perquè això ho pugui oferir, no? I la gent ho pugui rebre, ho pugui
transformar, ho pugui utilitzar o no, o sigui, tot el que genera després el disc, com ara que estic rebent vídeos de gent que toca les cançons, o gent que m'ha escrit, escolta, puc posar la teva cançó al casament, o puc posar la teva cançó a l'enterrament de no sé qui. A mi tot això em fa molt feliç, perquè al final és sentir que el que tu fas doncs, té un valor, no? Més que un ús, té un valor. I per això a mi m'agrada molt fer-ho. És un camí difícil perquè, ja et dic, vull dir, jo tinc més pors abans, no? Quan escollo quants diners gastar-me, com gastar-me'ls, prenent decisions estètiques o tècniques o musicals, no? Això sí que dius, ostres, segur que anem cap aquí perquè et sents molt que estàs triant un camí concret, no? Però un cop ho tens tot fet, llavors jo tinc moltes ganes sempre de donar-ho ja i que existeixi i que la gent en faci el que vulgui. Perquè a part de la dificultat que explicaves ara de quan compons una cançó, de saber si aquest arranjament anirà bé, si això agradarà, si no, quin és el dia a dia que costa més de treure un disc? Quina és aquella feina que no sabeu tant que realment també costa quan vols treure un disc? Ostres, doncs podria dir tantes coses. Doncs costa molt, per exemple, escollir discogràfica, no? Ja d'entrada això, ja? Sí. Veure com tu vols servir el teu producte, no? Perquè hi ha molts camins, hi ha l'autoedició, hi ha discogràfiques abusives però que et garanteixen promoció, hi ha discogràfiques sanes, que dic jo, no? Però que no saps molt bé com anirà, no? És un món molt poc segur, en el sentit de que són tants factors el que fan que un projecte tiri endavant o no, que un només pot fer el que està a les seves mans i confiar i observar la realitat de la forma més transparent possible i a partir d'aquí seguir prenent decisions, no? I clar, jo en el meu cas estic molt contenta amb la discogràfica que estic, que és Satellite K, que ens vam començar a treballar junts amb el disc anterior i llavors per aquest tenia molt clar que volia seguir amb ells i en aquest sentit va ser més fàcil, no? Simplement vam haver de negociar totes les condicions del contracte, però això, per exemple, negociar un contracte és una cosa que costa molt, que et porta molta energia, que et fa prendre moltes decisions de temes que els músics no estem preparats perquè ningú t'ho explica que això et passarà en algun moment, no? I, bueno, tinc constatat que hi ha centenars i centenars de músics a Catalunya que han firmat contractes discogràfics sense saber realment què estaven cedint i què no, no? Aquella lletra petita, no? Exacte. I llavors, bueno, això, per exemple, si ho vols fer bé, t'has d'informar i és tot un temps i una energia que l'estàs invertint en firmar una cosa que no saps si et donarà diners o no, que no saps si farà que el projecte tiri endarrere, es mantingui o creixi, o sigui, sents que les teves decisions tenen molta responsabilitat. A part d'això, doncs, muntar tots els assajos amb els músics, escollir el productor, fer que tot flueixi, no? A mi, tota la gent amb la que treballo m'agrada que se senti unida i que sigui un equip on hi hagi espai per tothom, no? I que tothom senti que està en un procés creatiu que té valor en si mateix. Llavors això, crear aquest ambient i mantenir-lo, també és una tasca difícil, no? Energèticament i emocionalment. I això és una feina que també he fet molt a gust, però que se suma, per exemple, al contracte. A part d'això, has de començar a configurar com vols que sigui la gira, i això és una feina que es fa amb el mànager, no? En aquest cas jo tinc una mànager estupenda, mallorquina, per cert. Això va, ho confirma. I llavors, totes les reunions amb ella per veure com ho plantegem, què podem millorar respecte a la gira anterior, cap a on volem que vagi el projecte, no? I llavors imaginar tot el que vols que passi, entenent que pots fer molta feina perquè passi tot això, però que pot ser que passi molt més que això, pot ser que no passi res, pot ser que... Llavors, I una altra feina molt important, que jo crec que és la més difícil de tot, que és gestionar emocionalment el fet de liderar un projecte així. En aquest cas, clar, es diu Judith Nederman, no? És un projecte que porta el meu nom,
que totes les cançons estan associades al que jo sento i al que jo visc i m'hi puc identificar fins a un punt, no? Però separar bé el que és el projecte del que sóc jo com a persona, no? Treballar les dues coses per separat, entendre que si el projecte o la Judit artista té èxit és una cosa i que la Judit humana és una altra part de mi, bueno, és el que sóc en realitat, no? El que és una part de mi és la Judit artista. I combinar tot això, i això també és molta energia. I, bueno, en això estem, combinant-ho tot com puc. Que ja costa. En aquell camí que explicaves, quan pots fer moltíssima feina i després aquell punt d'atzar que no saps si per molta feina que hagis fet, potser el que vols fer, el que vols oferir no arriba a tota la gent que voldries. Igualment, amb el pas dels anys, s'aprèn com a mínim arribar a intentar controlar o arribar a sí que no dependre tant, en tanta mesura, d'aquest atzar? Jo crec que sí, perquè vas adonant-te de com funciona, no? Per exemple, la indústria musical és un món que fàcilment et pot frustrar perquè no té res a veure amb la música com a fenomen, com a art en si, no? O sigui, el que un músic pot sentir fent música està tan lluny del que has de fer a nivell de negoci per tirar les coses endavant que conec molts músics i que és molt legítim que diuen mira, jo és que és igual, no entro en aquest mundillo i faig la música a locals petits amb els meus amics i la disfruto i ja està, no? No ho sé. Llavors, el combinar això, o sigui, jo per exemple en el meu cas intento passar pel món de la indústria de la forma que em senti millor a mi, que és implicant-m'hi fins a on jo veig que em senta bé i després el punt de l'atzar sempre hi és. Jo, en el meu cas, clar, he viscut coses fortes, no? D'atzar, per exemple el concert a favor dels refugiats que vam fer el 2017 al Palau Sant Jordi, que jo vaig anar allà a cantar un trosset del Mediterrani, no? I de cop em van venir les dones de l'organització i em van dir mira, la Sílvia Pérez Cruz no hi és, hem pensat en tu perquè la substitueixis, voldries cantar una cançó amb el Joan Manuel Serrat? I jo vaig pensar, uau, això és un moment d'aquests que és absolutament imprevisible i que si jo hagués mogut mans i mànigues d'una altra manera per cantar amb el Joan Manuel Serrat, segur que hagués sigut impossible, saps? O molt més difícil. Vull dir que al final jo el que estic aprenent és que he d'anar fent el meu camí i el que jo sento que he de fer respecte a la meva música i tot l'altre va arribant sol. I quan estic una temporada que no arriba res, bueno, sempre arriben coses, no? Però no tot el que arriba és inspirador i no tot el que arriba et fa sentir que estàs en el camí. Però de tant en tant, clar, jo he tingut la sort que m'han passat coses així, no? Per exemple, com aquesta del Joan Manuel Serrat o moltes col·laboracions o no ho sé, o els missatges que rebo a les xarxes, vull dir, en el meu cas tot és molt alentador, no? El que em tira enrere podria ser això, veure com funciona la indústria, veure el sobreesforç que has de fer perquè la teva música arribi, no? Veure que el que ven és algo, segons el meu criteri, molt buit a vegades i molt superficial. I llavors, no sé, això a vegades em pot frustrar i em pot fer sentir que potser és difícil que el meu projecte arribi a tenir un públic molt ample, no? Però després també veig artistes que ho han aconseguit i llavors em donen molta força, no? Igual que quan veig dones també que han aconseguit tenir una veu pròpia i tirar endavant malgrat tots els obstacles que hi ha, això també se m'encomana i penso, doncs, jo també puc, no? Per què no? Almenys intentar-ho segur que puc. I ser conscient també que pot ser que em cansi en algun moment, però és que si en algun moment em canso, canviaré de vida i punt. No m'hi entregaré fins a buidar-me innecessàriament. Vull dir, m'entregaré mentre em faci feliç. En aquest nu el que veiem que hi ha moltes lletres, moltes cançons de moltes reivindicacions. D'entrada també una principal que és aquest intent que ens proposes de conscienciar-nos del planeta on vivim, de que el cuidem i fins i tot de que ens cuidem una mica entre nosaltres. Exacte. És com una combinació, entenc que és també pel que has anat observant aquests anys, no? O sigui, quan explicaves que tens ganes de que arribi el teu missatge, de que arribi el que vols explicar, és aquesta idea, no? Intentem cuidar-nos una mica, no? Sí, perquè a més crec que cada vegada estem més desconnectats, no? I m'incloc, perquè
tot el tema de les xarxes, tot el tema d'internet i no ho sé, crec que ens desconnecta molt del present i de la consciència, no només la immediata, no? Del que vivim, sinó global, d'on vivim i per què estem aquí. És que clar, vull dir, si t'hi poses a pensar és molt misteriós i jo a nivell espiritual sí que sempre m'he sentit molt connectada amb l'amor en general, no? Com a fenomen. Crec que si hem vingut a fer alguna cosa és a estimar-nos i a cuidar-nos. I sona molt hippie però és que ho sento així. I jo el fet de fer música és una manera de fer això al final. I amb aquest disc m'ha vingut molta necessitat de deixar de parlar de mi com a persona individual que viu coses que, no? Perquè ja ho he fet molt amb el primer i el segon disc, ja vaig com exposar-me molt com a Judit i m'ha anat molt bé, però ara tenia moltes ganes d'exposar-me com a Judit en relació al món i sense por, no? Que abans em feia una mica de vergonya en realitat i ara ja no me'n fa, per això l'he posat nua i per això m'he despullat també, no? Perquè era com, mira, jo sóc això i tinc tots aquests missatges i qui els vulgui rebre perfecte i qui no, doncs cap problema. Més reivindicacions que veiem en aquest disc, hi ha una cançó particular on reivindiques, bé no reivindicar, sinó que denuncies tot el que va passar en aquell 1 d'octubre, en aquell referèndum de 1 d'octubre. El missatge d'aquella cançó no pot ser més clara, és a dir, no volen més cops. Rebem més cops actualment, notes que encara ens estan arribant aquests cops. Sí, és que els cops no són només físics i desgraciadament l'estat espanyol és un estat que no para de donar cops, no? En molts àmbits i de moltes maneres diferents. Vull dir, per mi posar 2 rapers a la presó és una forma de donar un cop, no separar el poder judicial del poder polític és donar un cop, no? I són constants a més. Vull dir, sí que la cançó està molt centrada en la repressió policial perquè és un tema que em preocupa especialment, no només des de l'1 d'octubre, m'ha preocupat sempre. L'any passat, quan estaven expropiant el Banc de Gràcia, hi havia aquelles batalles campals a Barcelona entre Mossos i la gent a favor de l'ocupació del banc. O sigui, jo pensava, però què està passant, no? O sigui, per què no s'asseu la gent a parlar les coses? És que em sembla que a vegades som molt poc empàtics i no parlo només des de... perquè a vegades és molt fàcil titllar l'adversari de poc empàtic, no? Crec que a vegades jo tampoc ho soc, no? Perquè jo quan sento que tinc la raó amb això, per exemple, amb el fet de ens hem d'escoltar, doncs no tolero que algú em digui no ens hem d'escoltar, hem de reprimir violentament una manifestació. Doncs, bueno, jo en aquest cas em costa empatitzar amb aquesta persona perquè penso, com pot ser que per tu la violència sigui un valor defensable? És que no ho puc entendre. I més encara contra moviments pacífics, no? Llavors, l'1 d'octubre, o sigui, aquesta cançó va néixer després del cas de l'Ester Quintana, que els Mossos d'Esquadra li van treure un ull amb una pilota de goma després d'una protesta per la vaga general. I a mi això em va afectar molt perquè vaig pensar, ostres, no? Una dona que s'està manifestant lliurement per algú molt legítim, que és lluitar pels teus drets laborals i socials i que no paren de treure'ns-els, no? Des del govern, no ho sé, que acabi sense un ull perquè la policia t'està reprimint, la policia que en principi t'hauria de defensar i t'hauria de donar espai i hauria de procurar que tu et puguis manifestar, no hauria de dispersar. Doncs, bueno, no parava de pensar en ella, no? I amb el que li suposaria aquesta ferida, que com has de refer la teva vida sense un ull per això, no? Per la falta de... I després d'això, la falta de transparència dintre la policia, no? Que costa molt trobar quina gent ha fet això, que hi ha molta opacitat. Llavors estava molt preocupada, vaig mirar el documental de Ciutat Morta també, que és absolutament depriment, no? Veure com funciona tot plegat. I després va venir l'1 d'octubre, que jo vaig participar-hi molt activament perquè soc una ferma defensora del dret a decidir i em
em semblava molt greu que l'estat espanyol no fos capaç de modificar la Constitució i permetre un referèndum, perquè s'hagués acabat la història en qüestió de 2 setmanes. No? Perquè, no ho sé, vull dir, ara entraríem en un altre tema, no? Però la societat de Catalunya no és que estigui claríssim que tothom és independentista i que s'ha d'independitzar el país, però el que està claríssim per mi és que el país ha de poder expressar-se, no? I llavors que això hagi culminat en què la gent s'hagi d'organitzar per poder votar, que des del govern s'enviés la policia a tractar-nos d'aquella manera, o sigui, això em va destrossar per dins, com a ciutadana i com a catalana també, no? I com a espanyola, que no... A mi em costa molt dir que sóc espanyola perquè aquest concepte d'Espanya unitari i centralista i poc tolerant no hi connecto gens. Llavors, quan em diuen ets d'Espanya, si dic que sí, de seguida explico que Espanya és un país multicultural, que té moltes realitats, que ens agradaria molt saber conviure, però que hi ha un problema de tolerància cultural molt important. No? Llavors, quan explico això ja m'atreveixo a dir que formo part d'aquest país, no? Però és una mica dur. Llavors tot això em va fer fer aquesta cançó i estic molt contenta perquè d'aquí poc estrenarem un videoclip on surten imatges de totes les càrregues policials fortes que hi ha hagut últimament, no? Les de l'AVE de Múrcia, les de l'1 d'octubre, també n'hi ha de la vaga general, el Roger Espanyol, que és l'últim noi a qui van ferir els de la Policia Nacional i que es van saltar la llei ells, van fer servir pilotes de goma i li van treure un ull, doncs també ha sortit l'Ester Quintana. Bueno, em fa molta il·lusió perquè serà un videoclip que podrà recordar tots aquests fets i dir ei, això no està bé i des del govern espanyol s'està actuant d'aquesta manera. No? Des del govern espanyol i també des del govern català, perquè moltes vegades han enviat els Mossos a també a pagar a la població. I crec que això no ha de ser així, que hem de lluitar perquè no sigui així. Parlant d'aquests mesos, a partir de l'octubre, anomenant també aquests rapers, com el raper Balcònic, el raper mallorquí d'aquí de Sineu, que amb aquesta sentència de presó, circula pescat aquesta idea de dubtes, no autocensura o quasi sí autocensura, de pensar, segons el que digui ja m'identificaran amb un bàndol o l'altre, és a dir, o intentar fins i tot anar alerta segons quines entrevistes perquè els mitjans no tinguin aquella tendència de cercar-me aquell titular més polític o aquell titular més polèmic. Circula una mica això ara, degut en aquest clima que hi ha actual? Sí, clar, jo per exemple quan Òmnium i tota l'assemblea que muntaven actes a favor del dret a decidir i em demanaven de cantar, que jo vaig anar a tots els que vaig poder perquè el que jo estava cantant era a favor del referèndum, saps? Però clar, eren actes clarament independentistes, no? I molta gent m'ha dit home, ara ja se t'identifica amb el bloc independentista i penso, doncs, no ho sé, que la gent pensi el que vulgui al final, perquè jo sempre ho he dit, mai posaré la meva música a favor de la independència, perquè la independència és una opció política tan vàlida com una altra. Vull dir, no em sembla que és l'única, la millor, i el meu art no serveix per això, no serveix per defensar una tendència política tan legítima com una altra, no? Serveix per defensar la llibertat. I llavors, per mi, el dret a decidir és un exercici de llibertat. Llavors, totes les cançons que estiguin a les meves mans per poder defensar la llibertat d'expressió, la llibertat de votar, la llibertat de ser, doncs les posaré al servei. Però, per exemple, no tinc al cap, i quan m'han proposat sempre he dit que no, d'identificar-me amb cap partit o amb cap tendència concreta. No? I jo sé, vull dir, a vegades he vist comentaris com si ja m'haguessin ficat el paquet de cantant catalana independentista, no? De la seva, i penso, bueno, qui necessiti etiquetar la gent d'aquesta manera perquè necessita fer blogs és el seu problema. Vull dir, jo precisament, si tinc alguna lluita és esvair una mica els blogs, no? Esvair-los i connectar humanament amb les persones i entendre que som el mateix malgrat puguem pensar infinitament diferent. I el que m'obsessiona és que ens deixem ser, no? Jo vull poder parlar amb algú que em defensa la unitat d'Espanya i tot, i parlar tranquil·lament i dir, bueno, penses això, quina pena que pensis això, però t'ho respecto, no? Et respecto. I m'encantaria que hi hagués aquesta actitud al revés. I crec que hi són, el que passa que a tots els blogs els interessa separar al màxim i crear enemistat, no?
això és molt trist. Temàtica totalment diferent ara, sé que proposant, perquè fent una mica d'arqueologia d'entrevistes que has anat fent, hi va un titular, venia arran d'una pregunta que te van fer, i el titular que mos deixaves era: m'agradaria anar a un concert de Michael Jackson amb Pepe Rubianes. No sé si te'n recordes d'aquesta entrevista, Sí. Va ser molt gran, demanaven si d'alguna persona que hagués mort, algun artista que hagués mort, qui t'agradaria anar a veure i en qui t'agradaria anar acompanyada. Va trobar una combinació molt interessant, és a dir, Michael Jackson d'entrada, però en sa companyia en Pepe Rubianes, no? Sí. És que, bueno, jo, el Pepe Rubianes a mi m'ha enganxat de molt petita, però me'n recordo de riure molt i de tenir la sensació de, ostres, jo m'estimo aquest home, saps? Quan el veia per la tele, és que m'hagués encantat conèixer-lo i parlar amb ell, perquè no sé, em feia sentir molt a prop seu. I quan em va preguntar amb qui quedaria per sopar que estigués mort, doncs em va venir de seguida al cap, no? I el del Michael Jackson, doncs, bueno, clar, és que no el vaig veure mai i m'encantaria, tots els vídeos que he vist, viure-ho així, viure-ho de veritat i sentir l'energia que hauria de transmetre, que hauria de ser al·lucinant. El que també, observant moltes entrevistes, hem vist és aquesta naturalitat per xerrar, per explicar les coses, per fer-ho tot una mica més normal. Jo pensava, diu, deu ser que realment sí que és tan natural o que tens aquesta capacitat de dissimular tan bé quan tens un mal dia i tot. És a dir, d'assumir que fins i tot tenim mal dies, però al moment que arriba una entrevista, centrar-nos i donar aquesta alegria que sempre dones quan les fas. Gràcies. No, a veure, jo tinc molts mals dies, com tothom. El que passa que em passa que de les entrevistes com als concerts, o sigui, que la feina que faig a mi em posa contenta. Llavors, és fàcil que jo tingui un mal dia, però quan vagi... Bueno, avui no tenia un mal dia, per exemple, i per mi està sent molt natural. Però a vegades m'ha passat que si em llevo una mica més trista o el que sigui, però de cop arribo a la ràdio o el que sigui, em trobo amb la persona, comencem a xerrar i comencem a parlar del projecte o de les cançons, que és algo que em fa sentir molt feliç, no? Perquè vaig començar fa molts anys i cada vegada va millor i és algo que m'anima. Llavors em poso contenta fàcilment i per això quasi sempre estic alegre, i als concerts també, però perquè em passa això. A mi anar a fer un concert em posa contenta i suposo que és per això. No dissimulo, no m'agrada dissimular i no ho he fet mai perquè crec que no cal, no? I a més a les cançons ja ho explico, que he tingut experiències d'aquestes que dius, Déu meu, no ens ho podíem haver estalviat? Vull dir que no... I tampoc m'agrada el màrqueting aquest happy gratuït, saps? Jo quan tinc un mal dia no penjo res a les xarxes i que podria penjar-ho. Prefereixo no penjar-ho i compartir la part bona, no? La part lluminosa, la part que... Igual que m'agrada que la gent comparteixi amb mi també aquesta part, doncs, a no ser que tinguis una relació íntima i llavors ja ho comparteixes tot, no? Però en el plano aquest de les xarxes, que tots compartim, doncs penso que està bé, ens animem els uns als altres, no? Amb les coses bones de la vida. Ja per tancar, quan arribàveu cap aquí, cap a Mallorca, en aquell vaixell a altes hores de la matinada, quines imatges li venen a l'Ajuntament de Mallorca? Quan pensa en Mallorca, les vegades que ha anat, quines imatges li venen al cap? Penso molt en Campanet, perquè he vingut bastant. L'any passat vam anar a una cova, així per sota l'aigua, no me'n recordo on era, però també em ve el cap això, al mar, i quan era bastant petita vam venir amb la meva mare i les meves germanes també, i també tinc molt bon record. El que més em ve al cap és la sensació aquesta de calma que hi ha aquí, que sembla que el temps passi més lent. O sigui, aquest matí m'han passat 2 hores com si haguessin sigut 4, saps? O sigui, el que a Barcelona va rapidíssim, que tinc la sensació que ho pots disfrutar més tranquil·lament. I també em ve molt al cap el menjar. O sigui, trobo que aquí es menja a l'escàndol i sempre que sé que he de venir penso, perfecte, perquè aniré a Campanet i la Catalina, que és la meva manager, la seva mare cuina molt bé i sempre ens cuina i és molt generosa, llavors ja és com que quan surt un concert a Mallorca ja penso en tot el pack, no? I sempre em ve molt de gust, la veritat. Judit Nerman, molta sort per aquest concert de Sóller, moltes gràcies per aquesta entrevista. Moltes gràcies a vosaltres.